El meu equip de govern no aprovarà aquesta moció perquè aquest text és infumable. Israel no encapçala cap procés de colonització, cap. Els àrabs palestins no constituïen cap estat ni govern quan es va proclamar l'estat d'Israel. No existia cap estat palestí, no ha existit mai. I, de fet, quan s'ha parlat de la creació d'aquest estat, els dirigents palestins han prioritzat més la destrucció d'Israel que no pas l'obtenció d'un estat propi. Però en qualsevol cas, i prescindint de la història, que és complexa, no poden comparar una organització terrorista islàmica amb el govern d'un estat democràtic. No poden demanar que Israel aturi la contraofensiva sense exigir abans que els terroristes de Hamas alliberin els hostatges. No poden culpar Israel de l'estat de pobresa i decadència de Gaza. Gaza ha rebut milions i milions d'euros en ajudes humanitàries i els seus líders, en comptes de teixir una societat del benestar, han comprat coets per assassinar jueus. Avui ens escandalitza el nombre de víctimes civils a Gaza. És terrible. Però si no hi hagués cúpula de ferro, el nombre de víctimes civils també escandalitzaria, el de víctimes civils israelianes també els escandalitzaria. Perquè mentre el govern d'Israel ha invertit en seguretat i benestar pels seus ciutadans, Hamas s'ha amagat covardament rere la població civil palestina i ha guardat les armes i municions en túnels subterranis excavats sota hospitals, escoles i pisos. Els terroristes de Hamas fan servir la població civil com a carn de canó. Erren el tret quan acusen Israel de maltractar els habitants de Gaza. És el fonamentalisme islàmic qui els maltracta i qui els sacrifica en pro d'un hipotètic estat islàmic. Comptes oficials del partit que vostè representa escampen a les xarxes missatges com del riu a la mar, una expressió que fan servir els islamistes radicals per referir-se a l'extermini del poble jueu. Membres de les joventuts del seu partit cremen banderes d'Israel pels carrers de Catalunya, alineats amb grups d'homes que s'agenollen per pregar 5 cops al dia i amb grups de dones que es tapen els cabells violant les llibertats occidentals. Sort de ser un partit laic el seu, senyor Vilaseca. El meu equip de govern es mantindrà ferm en la defensa de la civilització enfront de la barbàrie. Per això condemnem enèrgicament l'atemptat terrorista islamista que ha patit el poble d'Israel, on més de 1.400 persones han estat assassinades a sang freda pels islamistes radicals, patint prèviament tota mena de tortures i violacions. Condemnem també els atacs terroristes que hi ha hagut arreu d'Europa, fruit de la crida a la jihad que ha fet Hamas i que ja ha causat víctimes mortals. Exigim així mateix l'alliberament immediat de tots els hostatges que van ser capturats durant la ràtzia en territori israelià i desitgem que Hamas i el seu ideari antisemita i nazi siguin esborrats de damunt la terra, pel bé dels jueus i pel bé dels civils palestins. Per tot això exposat, votarem clarament en contra d'aquesta moció.